Primera dada, 72% més d'atur. 57.506 afiliats menys a la Seguretat Social que el mes de juny del 2019. 10% menys d'afiliats a la Seguretat Social. Aquestes són les dues úniques dades que els vull donar per posar de manifest dues coses. Primer, ens queda molt de camí a recórrer encara per recuperar la situació que teníem prepandèmia. Primera dada claríssima. O primera constatació claríssima. I segona constatació claríssima. I m'ho sap greu, El pla de reactivació econòmica que va elaborar la senyora Armengol i el senyor Negruela en el mes de juliol de l'any 2020, aquest és el resultat. L'economia de les Illes Balears necessita verdaderes polítiques de reactivació econòmica. Però verdaderes polítiques de reactivació econòmica no és només parlar-ne, és executar-les. Executar-les. I polítiques no només a curt termini, sinó polítiques a mig i llarg termini perquè tornem a recuperar els nivells de benestar i superar-los que teníem l'any 2019.